La seguretat és una de les principals preocupacions que tenim els darrers anys i en l'actualitat. Portem, sobretot des del 2016, amb un increment de la delinqüència provocat per robatoris que tenim en diverses vivendes, robatoris amb força sense violència, provocades sobretot per bandes que venen de l'estranger, aprofitant la legislació que tenim aquí, que és molt tova quan hi ha un robatori amb força sense violència. Què hem implantat des de llavors? Que hem intentat, tot i no tenir les competències, perquè qui legisla és l'Estat i qui té les competències de seguretat són Mossos, des de Premià de Dalt el que hem intentat és reforçar la seguretat. Com ho hem fet? Fent efectiu un increment del reforç de policia local, mitjans més per a la policia local, nous vehicles, i des del finals del 2017 tenim implantat un sistema de càmeres de seguretat al voltant del nostre municipi, en totes les entrades al municipi, lectores de matrícules que al moment que entra un vehicle denunciat sona l'alarma cap a Mossos, policia local, per poder actuar de manera immediata. A part d'això, per encara millorar aquesta seguretat per als nostres veïns, el que hem decidit és implantar la figura dels serenos. Serenos que seran vigilants de seguretat, coordinats per la policia local, que aniran caminant repartits en tota la població, en diferents àrees de la població, sobretot en aquestes hores nocturnes que hi ha més incidències d'aquest tipus. Doncs bé, som un ajuntament sanejat, des de l'any 2009 no demanem cap tipus de préstec i el que potser abans es destinava a pagar capital i interessos als bancs, ara en aquest moment ho destinem en seguretat. Una de les apostes estratègiques com a poble és el parc esportiu. La zona esportiva de la nostra població volem que sigui un referent d'esport i salut per totes les edats, per tota la gent de tots els barris, amb la zona d'unió entre diferents generacions que tindrem en aquest espai. D'entrada, el que iniciarem en breu és una millora del biciparc amb una zona de serveis, vestidors, lavabos, àrea social i zona de restauració. També posarem gespa d'última generació en els 2 camps de futbol, iniciarem les obres d'un nou pavelló annex al que tenim actualment i quan finalitzi aquesta obra iniciarem la piscina i gimnàs, també annexa en el pavelló, que crec que és un dels equipaments més desitjats, però que no hem fet fins que han tingut tots els recursos econòmics sense haver d'endeutar-nos ni haver de pujar impostos. Bé, el que reclamem a la Generalitat, que és l'administració competent, que s'actuï en matèria d'habitatge. Creiem que hi ha una problemàtica no només a nivell de població, a nivell de comarca, a nivell de país amb l'habitatge, amb un increment desmesurat dels preus del lloguer i una dificultat per moltes famílies a poder accedir o mantenir l'habitatge que està tenint. Des d'aquí hem reclamat que s'apliquin mesures per part de l'administració competent, que és la Generalitat, i des de Premià de Dalt el que portem fent des de fa uns quants anys és tenir un parc d'habitatges, que en aquest moment tenim 45 habitatges de lloguer, que gestionem des de la societat municipal, però a partir del proper mes el que tindrem és una oficina d'habitatge ja pròpia en el nostre ajuntament, una delegació del Consell Comarcal, per poder donar un millor servei i de proximitat a totes les famílies que puguin tenir problemàtiques amb l'habitatge. Sí, fa aproximadament 4 anys l'Ajuntament va requerir i va sol·licitar formalment a la Diputació de Barcelona, que és la propietària d'aquesta carretera, que actués davant d'una problemàtica traslladada per molts veïns del barri Santa Anna i la Floresta, que en aquell tram, que és un tram de creuament cap a l'escola de Santa Anna, hi havia molta dificultat de creuament per l'alta velocitat que tenien els vehicles en aquest tram. Fa 4 anys aproximadament la Diputació el que fa és tot unes mitgeres en el mig, per poder demostrar que realment els vehicles havien baixat la velocitat, però hi havia una dificultat per molts veïns de sortida d'aparcament i sobretot els vehicles d'emergència, que quan hi havia una emergència hi havia moltes dificultats per poder creuar aquest tram de carretera.
L'Ajuntament va demanar que es millorés aquest tram, que les obres que s'havien fet no eren del tot satisfactòries i finalment en aquest moment ho estan fent, eliminant gran part de les mitgeres, fent el que queda remuntable, les mitgeres remuntables i degudament il·luminades, i creant 3 passos elevats, sobretot un a cada al principi i al final, i sobretot una plataforma elevada a la zona del creuament amb Rafael Ramos, que és el principal lloc de creuament de famílies cap a l'escola i cap a la zona esportiva de la petanca. Creiem que amb aquestes mesures es millorarà molt millor l'accessibilitat. L'Ajuntament també ha col·laborat econòmicament per acabar de fer aquest creuament en millors condicions, sobretot la part de vorera, i creiem que serà un tram molt més amable, molt més accessible i amb millor qualitat per als veïns d'una banda a l'altra i que connectarà tant el barri de la Floresta amb el barri Santa Anna de millor manera.